Una ruta preciosa, la que us portem avui amb la Mercè. Hola, bones. Des del cim, aquí el veiem, de la Mola de Genesies. Això és la línia fronterera entre les comarques de la Ribera d'Ebre i el Baix Camp. A la Ribera d'Ebre hi trobem Tivissa i el Baix Camp, Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. El mas de Genesies, punt de partida, que antigament devia ser un mas que era una preciositat amb aquestes muntanyes de la Portella de Gerova i que pertany a les muntanyes de Tivissa i Vandellòs. Una zona preciosa, aquí veiem les muntanyes de sempre de Tarragona que em flipen, la veritat és que és una autèntica meravella, i aquí ben a prop hi trobem altres cims emblemàtics com la Tossa de Tivissa, i amb aquesta altra banda doncs la Punta del Pallars, hi trobem també el Molló Puntaire, i més cap al sud el Tossal de l'Alzina. I de fons, com es pot veure, tot i que hi ha molta calitja en el dia d'avui, també es veu la mar Mediterrània, que és una autèntica preciositat amb aquesta zona que estem, amb aquestes comarques que estem. En definitiva, una ruta preciosa que ara ens portarà a fer un bon dinar segurament a Tivissa o en algun altre d'aquests pobles i que ens acompanyarà doncs al record d'una muntanya i d'una excursió fantàstica. Moltíssimes gràcies. Això és la Mola de Genesies, 711 metres, cim essencial de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya. Adéu-siau.